Sense amada i sense amic, de Joaquim Folguera. Sense amada i sense amic, queda oculta l'elegia. Si la deia, si la dic, quina vida l'oiria. Vet aquí una alzina dura, si li deia molt lament. Al començ, amb veu oscura, ella escolta sols el vent. Prenc el ca d'aire fidel, si li deia l'elegia. Ell als peus se m'adormia, no vol ser més que fidel. L'aigua clara del torrent passa i fuig, si m'escoltava, mor la veu dins la veu brava del doll d'aigua furient. Sol me trobo, sol la dic, cerco, trèmol la paraula, cal només rendir la faula, sense amada i sense amic. Heu escoltat Sense amada i sense amic, de Joaquim Folguera.